El Club Bàsquet Granollers li té presa la mida als recanvis Gaudí Mollet. Si en la primera volta els de gener es van imposar per 63 a 60 els de Coma, en aquesta segona ho han tornat a fer, però ara a domicili i per 80 a 84. La bona sortida dels granollerins va ser clau pel resultat final i va permetre als de gener marcar la pauta del partit i manant l'electrònic fins a agafar una diferència de 10 punts. El primer quart acabaria amb un 16-22 que demostrava que els de Mollet havien aconseguit entrar en partit i evitar una sangria en els darrers instants d'aquest primer assalt. Tot i amb això, de nou la bona sortida granollerina en el segon quart els va permetre tornar a portar la batuta i marcar una dinàmica que els posaria 12 amunt. L'encert exterior del bàsquet granollers va destrossar tot intent de rèplica dels molletans i al descans s'hi arribaria amb un clar 33-44. La segona part va ser una altra història. El major encert ofensiu del Mollet els va permetre col·locar-se a 2 en el tercer quart. En el tram final d'aquest període, però, 5 punts consecutius de Nadal van tornar a obrir forat, marcant un 59-66, que tornava a col·locar els de gener en una posició immillorable per afrontar el darrer quart de partit. Uns últims minuts apassionants amb un intercanvi de cops constant i on el Mollet aconseguiria tornar a col·locar-se de 2. El Granollers fallaria 4 tirs lliures en l'últim minut i Taylor aconseguiria una cistella que molts reclamaven de 3, però que al final només va comptar com a 2. D'haver-se consumat el triple, el Mollet hagués empatat, però amb la cistella de 2 es va quedar a només un punt dels granollerins, 80-81. Els de gener van contemporitzar els darrers instants per acabar sentenciant amb el 80-84. Una victòria important per l'equip de Granollers, que continua en zona de descens amb 10 victòries i 15 derrotes, però que encara té opcions de permanència si aconsegueix bons resultats en les darreres 5 jornades de Lliga.